discurs dels Beatles no res més que un pretext per poder parlar dels processos socials, culturals i artístics més importants de la segona meitat dels anys 60. A través del catàleg discogràfic dels Beatles, de la banda més famosa del món, podem veure com van ser aquests processos i quin impacte van tenir dins la societat occidental. La mirada a Occident, la crítica social, l'experimentació creativa són elements molt singulars que s'adonen d'una manera única i sense precedents a l'època i que varen quedar reflectides d'una manera molt icònica amb aquestes obres. El curs el que pretén és fer un repàs de totes aquestes obres i no només centrades en el món dels Beatles, sinó també en tots els conjunts de els contextos que definien la cultura angloamericana dels anys 60 i que va donar pas a la dècada també dels anys 70. Tot això també ens serveix per explicar quina va ser la incidència de tota aquesta cultura dins el fenomen illenc, com Mallorca va desenvolupar un procés de modernització a partir de tots els conjunts musicals, a partir de tota la identitat juvenil, a partir dels locals d'oci i de tota una sèrie de codis socials i musicals que se van donar a partir de la dècada dels anys 60. Recordem que a Palma hi havia la sala Sgt. Pepper's, que era una referència directíssima a aquest àlbum dels Beatles de l'any 1967, com molt de grups mallorquins, com els Cabarollas, com els Cinco de l'Este, com els Beta Quartet, varen saber modernitzar la seva imatge en base en els Beatles. Tots recorden on eren i en qui estaven el dia que varen sentir per primera vegada el Twist and Shout. Per tant, a partir d'aquí se va donar un procés de transformació, de modernització, que va anar molt més enllà de les propostes artístiques.